Hola a tothom, sóc la Mireia, professora de català des de fa més de 20 anys i avui et porto aquest vídeo sobre els 5 errors més típics que cometen els alumnes que estan estudiant català. I a més t'explico també com evitar-los. Així que si confons vaig anar amb anava, no saps quan fer servir el subjuntiu amb el mode indicatiu, doncs posa molta atenció perquè comencem, aquests 5 errors més típics amb els verbs en català i com els pots evitar. Molt bé, doncs el primer error el tenim aquí, és error supertípic, que és confondre el passat perifràstic amb el pretèrit imperfet. Per exemple, jo us he posat aquí, ahir anava al metge o ahir vaig anar al metge. Fixeu-vos que a la primera oració ja us he posat que està malament. I per què està malament? Doncs perquè estem utilitzant un pretèrit imperfet. I el pretèrit imperfet s'utilitza per parlar d'accions del passat que es repetien, que eren un costum, o quan volem indicar que estem realitzant una acció en el passat, és a dir, quan una acció del passat estava en procés. En canvi, la segona oració, ahir vaig anar al metge, és l'oració correcta. Per què? Aquí estem utilitzant el passat perifràstic. El passat perifràstic, com us he posat aquí a baix, s'utilitza per accions puntuals en el passat i accions que s'han produït des d'ahir i tirant enrere. Ahir, abans d'ahir, la setmana passada, l'any passat, el mes passat, etc. Per tant, en aquesta oració, jo no puc dir ahir anava al metge. Per què? Perquè és una acció puntual, una acció que va succeir ahir. I per tant, com és una acció puntual, jo aquí he d'utilitzar el verb vaig anar. Podria utilitzar el ahir anava al metge si tingués una altra acció i jo volgués indicar que el fet d'anar al metge és una acció que estava en procés quan va succeir una altra acció. Per exemple, ahir anava al metge quan em vaig trobar al Manel, per exemple. En aquest cas sí seria correcte. Però si només tinc una acció i és una acció puntual, una acció que no es repeteix en el temps, hem d'utilitzar el passat perifràstic. El segon error, confondre també el passat perifràstic amb el pretèrit perfet. No? Com veieu, igual que en castellà, en català tenim diferents temps verbals relacionats amb el passat i cadascun té un significat, una puntualització diferent. En aquest cas, fixeu-vos en aquestes dues oracions que us he posat. Ahir menjava sopa i després ha sortit al carrer. Us he posat que és una oració incorrecta. Utilitzar ha sortit, que és el pretèrit perfet, és una acció incorrecta. En canvi, ahir menjava sopa i després va sortir al carrer és una acció o un temps verbal correcte. Per què? Pel que dèiem abans, el passat perifràstic, el va sortir, m'està parlant d'una acció puntual. I aquí és l'exemple que us deia en el número 1, en l'error número 1, no? De jo puc utilitzar menjava, el pretèrit imperfet, sempre i quan estigui volent dir que aquesta acció s'està fent en el moment en què passa una altra que l'interromp o que passa posteriorment. Per exemple, ahir menjava sopa, jo aquí estic fent referència a una acció que estava en procés, una acció que aquesta persona estava fent ahir. I després va sortir al carrer. Va sortir és una acció puntual i a més és una acció que va succeir ahir. Per què no és correcte utilitzar ha sortit? Perquè aquí tenim un pretèrit perfet i el pretèrit perfet és un temps verbal que fa referència a accions d'un passat recent, d'accions que estan relacionades amb el present, amb l'avui. Aquest matí, fa 5 minuts, fa una estona. Aleshores aquí sí, no? Avui ha sortit al carrer,
fa 5 minuts ha sortit al carrer, fa una estona ha sortit al carrer, aquest matí ha sortit al carrer. Val? En aquest cas sí que podem utilitzar el pretèrit perfet. El tercer error, no fer concordar el temps verbal amb el marc temporal, el que estàvem dient. Jo no puc dir dilluns he anat al mercat. Dilluns potser va ser ahir, potser va ser fa 2 dies, potser va ser fa 3 dies. Per tant, no puc utilitzar el pretèrit perfet per parlar d'una acció que no estigui relacionada amb l'avui. Sí que és veritat que podem utilitzar el pretèrit perfet, he anat, he viscut, he dormit, quan utilitzem la paraula clau aquest o aquesta. Jo aquí us he posat aquest matí. Però, per exemple, podria dir aquest mes he anat al mercat. Aquesta setmana he anat al mercat. Val? Si aquest dilluns he anat al mercat. Val? Si utilitzem la paraula aquesta clau, aquest, el demostratiu, aquest, aquesta, aquests o aquestes, aleshores aquí sí podem utilitzar el pretèrit perfet. Però en aquesta oració no tinc la paraula clau. Per tant, he anat no és un temps correcte. Però sí que puc dir dilluns vaig anar al mercat. Jo no sé si dilluns va ser ahir, si va ser fa 2 dies, si va ser la setmana passada, no ho sé. Però és una acció d'un passat que ja no està relacionat amb l'avui, que no està relacionat amb el present. Fixeu-vos que us he posat aquí, no? El passat perifràstic està relacionat amb accions del passat relacionades amb ahir. La setmana passada, l'estiu passat. Fixeu-vos, passada, passat. Aquesta paraula també és una paraula clau que ja m'està dient que he d'utilitzar un passat perifràstic. L'any passat, l'estiu passat, el mes passat, dilluns passat, etc. Per tant, hi ha vegades on tenim fins i tot aquestes paraules clau que ens poden ajudar a utilitzar un temps verbal o un altre. Però sempre hem de vigilar amb aquestes marques temporals per adaptar el temps verbal a la situació que nosaltres volem explicar. Error número 4. Ús incorrecte del perfecte subjuntiu. En general, el mode subjuntiu és un mode, no és un verb, que ens costa utilitzar. Però, com us poso aquí, és el mode que fem servir per expressar desitjos, expressar dubtes, probabilitats. Per tant, la primera oració és possible que ha fet tard és incorrecta precisament per això. Jo estic expressant un dubte, una probabilitat en aquest cas. Per tant, no puc utilitzar un verb en mode indicatiu, sinó un verb en mode subjuntiu. És possible que hagi fet tard. A més, dins del subjuntiu, com us poso aquí, també hi ha diferents matisos. Hi ha temps verbals que simplement indiquen un desig, tant de bo plogui, per exemple, o com aquest del perfecte subjuntiu, que a més d'expressar una probabilitat, m'està parlant d'una acció que volem que ja estigui acabada o que és possible que ja estigui acabada. Per tant, hem de vigilar molt quan volem expressar dubtes, desitjos, probabilitats, perquè aquí hem d'utilitzar el mode subjuntiu, i si volem parlar d'accions reals que han passat, que passen, que passaran, aleshores hem d'utilitzar el mode indicatiu. I finalment, error número 5, la confusió entre el futur i el condicional. Fixeu-vos en aquesta oració. Si plou, aniria a casa. Us he posat que és incorrecte. Si plou, aniré a casa. En aquestes oracions, que són així de caràcter condicional, d'aquestes que porten el sí, hi ha, com jo dic, una correlació o una sèrie de correlacions verbals. Per exemple, en aquest cas, si a la part on tenim el sí tenim un present indicatiu, la correlació em diu que a l'altra part, a la segona part de l'oració, he de posar un futur d'indicatiu, com us explico aquí. Hi ha altres correlacions relacionades amb l'imperfecte indicatiu, l'imperfecte subjuntiu i el condicional.
o el plusquamperfet de subjuntiu, perdó, una altra vegada, i el condicional compost, per exemple. Hi ha diferents correlacions i aquestes correlacions s'han de mantenir. I bé, ara em podries dir: "Ostres, Mireia, podries explicar-me més coses? Jo tinc dubtes". Podeu deixar-me els dubtes a comentaris, Però també vull que sapigueu que he creat precisament un curs per resoldre tots aquests dubtes relacionats amb els verbs. És un curs de nivell B1-B2, per tant, aquest seria el nivell mínim, però també, gent que tingui un nivell superior o que tingui dubtes, etcètera, pot també, descarregar-se i fer aquest curs. Com us poso, que és un curs molt, molt breu, de 4 sessions asíncrones. Què vol dir això? Que són sessions que estan enregistrades i que les podeu veure totes les vegades que vulgueu. Què explico en aquestes sessions? Explico l'estructura del verb, quines són les característiques del verb en català i, a més també explico quan utilitzem cadascun dels temps verbals. Mode indicatiu. Tenim aquests temps verbals. El present indicatiu el conjuguem en els models de les 3 conjugacions. Conjugacions que acaben en ar, la primera, la segona, er o re, la tercera, ir. I a partir d'aquí aprenem els seus usos. Quan utilitzem el present, quan utilitzem el pretèrit imperfet, quan utilitzem el passat perifràstic, quan utilitzem el present de subjuntiu, per exemple. I, a més, hi ha unes sessions molt importants que són remarques, que és on explico tot això que us deia aquí, de les correlacions, de qüestions ortogràfiques, explico els errors més comuns, a banda d'aquests que hem vist avui en aquesta sessió, que us podeu trobar o que potser no us n'adoneu i els feu. També podreu accedir a 2 seccions extra d'un contingut més avançat i, a més, trobareu un dossier que us he fet amb activitats que, a més, us podreu autocorregir perquè inclou el solucionari. És un curs molt, molt complet, que el podeu veure, com us dic, les vegades que vulgueu, que no és llarg i que jo crec que us pot ajudar a resoldre tots aquests dubtes. Aleshores, com us deia, podeu deixar-me dubtes en els comentaris, però jo també us deixaré l'enllaç a aquest curs, on podreu accedir ja mateix i podeu començar a fer-lo ja mateix, ja podeu començar a practicar. Espero que us hagi ajudat aquesta sessió i res, doncs ens veiem dins del curs. Fins aviat!